Bon apetit. Llovió, no? Sí. Segur. Però poca... Tu mous. Molt rural. Bona fruita, boníssima. Les passes per cap, Ha de sortir amb... Vinga, que vagi. El segon. No, aquestes les mous així, perquè si no et quedes sense botifarra, No veiem massa. Quatre nudons, que són com les peces. De cara a la botifarra, Què, noi? Molt bé, mira, aquí estem. Perfecte. Aquí tenim el xef. La ronda. Ja ho veig, ja, tu. Aquell coriolet. Va, està preta. Cordobé, me cago en Déu.
Fotran no és el que era, no, això, però bueno. Ningú és que... No, ja. Bueno, Ramon, què? Com està? Aquesta tarda estaràs a casa? Ara he mirat de fer veure que faig una mica de feina, perquè tot el matí que jo només faig de... Bueno, sí, però Només dirigeixo, preparar-ho tot ja... Sí. I què, la participació, com està? Va. La participació en 850... Vale, ja ho heu pensat, ja. 750 per internet i a la web, i avui un centenar aquí a la sortida. Està bé, és una miqueta més del que ens esperàvem. Ja està bé. I havent-hi hagut el que hi ha hagut aquesta setmana última i tot plegat, no ho teníem gens clar, ni de poder-la fer la ronda gairebé. Home, Al sí, final, ha sigut fotut. al final tot ha encaixat, la gent s'ha apuntat a última hora i tot ha anat bastant bé. Molt bé, aquí estem. Doncs. Molt bé, gràcies, Ramon. Notis també que Vols una mossegada? No, ara me'n donaré. Gràcia trobar-te, em feia molta gràcia. Estàs molt valent, paio? Estàs molt valent. Avui bé, Bé, oi? l'altre ja en parlarem. Sí, home, bé, hem de pensar bé. Bueno, Ara jo et cridava. de tant en tant et va bé que t'agafi boi parat, Que de tant en tant va bé que t'agafi boi parat, perquè sempre t'agafo caminant. Ara tranquil·lament, perquè el Xavi ha fet el tros a la llarga. Vinga, adéu. Adéu.